Terminamos hoy el informativo Noticias Comunidad Valenciana, muy pendientes de la situación meteorológica. Volvemos con Jordi Payà. Jordi, bona nit de nou. Bona nit, Silvia. Ona de calor. Sí, avui l'hem patida i molt forta. Sí, l'hem patida ja a les comarques de l'interior. Al llarg del nostre espai de l'oratge comentarem que ja s'han batut rècords en punts de Castelló, en punts de l'interior d'Alacant, on avui hem tingut temperatures les més altes registrades mai a un mes de maig, i també hem tingut un fenomen curiós, la qual sensació que ens acompanyava durant tot el dia des de primera hora de la jornada. Recorden, el nostre titular d'ahir era que tindríem un dia de rècords. Ja s'han batut els dos rècords i avui el nostre titular fa referència al vent de ponent, que a partir de demà es deixarà sentir i que portarà aixes altes temperatures des de les comarques de l'interior i des de les comarques centrals a punts de la costa, on especialment a la província de València podem tocar els 40 graus i fins i tot superar-los. Veiem aquestes imatges del pols en suspensió, aquestes imatges que avui hem tret de la Universitat de Barcelona. S'aprecia com arranca des de la zona del Marroc, del nord d'Àfrica, entra pel sud-oest de la península Ibèrica, abraça tota la península Ibèrica i això fa que avui tinguem el cel poc blau. El cel ha sigut avui blanquinós, rotxent, que en algunes zones pràcticament des de l'eixida del sol, i sembla que no serà fins divendres quan entri el vent de mestral i escampi aquest pols en suspensió quan tinguem millor visibilitat. Si anem a ram de terra, veurem imatges de l'eixida del sol a Cullera, imatges de Vicent Sabater que es mostren com el cel estava rotxent, mala visibilitat. Això sí, no hem de preocupar-nos perquè no està previst que plogui i, per tant, no ens embrutarà els vidres dels cotxes, els carrers o els vidres de les finestres. I respecte a les temperatures, el millor és, potser estem abusant massa aquests últims dies d'aquests mapes que veuran a continuació, però pensem que és la millor forma d'explicar aquesta onada de calor que ens afecta des d'avui mateix i que ens afectarà demà sobretot a les zones de litoral. Vegen este mapa a 1.500 metres d'altura, avui dimecres a les 8 de la vesprada. La isoterma de 25 graus entrava avui per la zona del sud peninsular, afectava el sud, el centre de la península, i esta vesprada afectava també les zones més interiors de la Comunitat Valenciana, perquè tocava fins i tot zones de litoral. Demà, amb l'entrada de vents de ponent, aquesta massa de càlida vindrà cap a la zona del litoral, afectant sobretot zones d'Almeria, de Múrcia, d'Alacant, de València, a Castelló. La isoterma està la de 20 graus, no la de 25, i per tant s'espera que aquestes zones no pugen tant les temperatures. I la bona notícia, la part positiva, és que aquesta calor durarà fins divendres, perquè divendres l'entrada de vents de mestral portarà una massa d'aire prou més fresqueta des del nord de la península. Podem veure com els colors ja no són roixos, no són morats, sinó més bé de color groc, i les temperatures divendres esperem que baixin entre 10 i 15 graus respecte als valors que tindrem demà. Per tant, un dia de molta calor demà a tota la Comunitat Valenciana. De fet, si veiem el següent gràfic, veurem els primers 10 dies, la mitjana a la ciutat de València, dels primers 10 dies del mes de maig. Des de l'any 1935 no hem tingut temperatures tan altes com este mes de maig, els primers 10 dies. Podem apreciar com la temperatura mitjana enguany d'aquests primers 10 dies arriba als 22,5 graus. Els últims anys hem tingut alguns mesos calorosos, com l'any passat, l'any 2012, el 2011, però mai hem tingut temperatures tan altes com este mes. De fet, si fem un seguiment de l'evolució de les temperatures, veurem en aquests quadres les temperatures més altes registrades, per exemple, a aquestes poblacions d'Alacant. Orihuela, la màxima a un mes de maig, està el 17 de maig de l'any 1965 amb 39 graus. A Villena, ens comentàvem fa un momentet, que s'havia superat aquests 36,5 graus del dia 18 de maig de l'any 2006, perquè avui hem tingut una temperatura màxima de vora 37 graus i mig. Fins i tot en algunes zones havia superat els 38 graus. A Elx, la màxima està en 36,5. A Alacant, en l'antic observatori de l'any 1883, la màxima del mes de maig era de 38 graus. A Alacant, de 35 graus, ja l'Observatori de Ciutat Jardín. A la província de València, l'efemèrides del mes de maig, la temperatura més alta registrada en alguns observatoris, la podran veure en el següent quadre, a Ontinyent, el 18 de maig de l'any 2006, arribant a 40 graus, a Gandia, a 37,5, el dia 15 de maig, i podem veure com en zones de l'interior també. El rècord de temperatura està al voltant de 36,8 graus a Utiel, a València en 36,2. Demà, si està previst que les temperatures arriben o superen els 40 graus, seran 4 graus més alta la temperatura que la que s'havia registrat fins ara, o a Sagunt, que està en 36,7. A Castelló, a Vilafranca, avui també rècord de temperatura, que datava del 18 de maig de l'any 2006, tenien 31 graus, avui han arribat a 31 graus i mig, a Segorbe 35 graus, avui han quedat al voltant dels 35 graus. A Atzeneta del Maestrat, la màxima més alta és de 35 graus, i també en zones com Morella, 31 graus, avui hem tingut 33 graus de temperatura, també rècord de temperatura a Morella o a la zona de Vinaròs. Si ens fixem en les imatges del satèl·lit Meteosat, poca cosa a destacar. Tenim presència de núvols alts, ascendint-se dins de la massa d'aire càlida de la zona anticiclònica, i per tant, són núvols totalment inactius, totalment inofensius.
Així es tenim, com està desplegat, fins i tot ha sigut més abundants a les zones de més al nord de Castelló. I hem de fixar-nos en aquest centre de baixes pressions, que és el que divendres portarà una massa d'aire més freda, vents de mestral, que agranarà aquesta massa d'aire càlida i farà baixar de forma significativa les temperatures. Temperatures que aquesta passada nit ja han quedat prou elevades. Les més baixes, al voltant de 11 graus a l'interior sud de Castelló, de 12 de Vilafranca, 12, 13, 14 graus hem tingut en les zones més interiors de València i d'Alacant. Del centre cap a la costa, temperatures per damunt dels 15 graus, destacant els 10 graus que hem tingut a València, al Sira, a Gandia o a la zona de Benidorm i de Calp, temperatures que aquesta pròxima nit encara continuaran pujant. En l'ampliació, en el canal visible, veurem els núvols baixos, les boirines que aquest matí teníem en zones del litoral d'Alacant. Així es tenim, prou densos, persistents. Després, conforme anava avançant el matí, aixòs boires baixos, aixòs núvols baixos, anaven desfent-se i desprada, fruit de la mateixa calor, han crescut en zones de muntanya de Castelló alguns núvols, però ràpidament han viatjat cap a la zona de l'est sense cap conseqüència. Veurem algunes imatges d'aixòs pols en suspensió que s'ha acompanyat des de primeres hores de la jornada. Fins i tot des d'ahir de vesprada ja es podia veure aixòs color rotxenc al cel. Imatges de Fontanars de la Forins, aquesta altra de Bocairent. La següent imatge ens porta a Dénia, la posta de sol d'ahir de vesprada. A Valterna, podem veure també mirant cap a la zona de la Serra Calderona. Aquesta altra de Massamagrell, aquesta ja és de l'eixida del sol. Ja es comentaven que fins i tot es veia en la fotografia les taques solars. A la Ribera també, aquesta bonica eixida del sol, amb colors rotxencs, fruit d'aixa pols de suspensió, d'aixa mala visibilitat que n'hi havia avui arreu de la Comunitat Valenciana. Aquesta de Sollana, aquesta de Cocentaina. En Torrevieja, les boires han sigut també denses a primera hora del matí, després han anat desfent-se, o al Campello han tingut presència de núvols baixos. I com no, destacar avui les temperatures màximes, temperatures de rècords en algunes zones. De fet, les més altes ja al voltant de 39 graus que hem tingut a Carrícola o a Catretonda, 38 graus hem tingut a Gaianes i Alcoi, també a la zona de Villena, temperatures molt altes, 34, 35, 37 graus en zones de l'interior sud de Castelló, els rècords de Vilafranca amb 31 graus i mig, de Morella amb 33 i cap al sud també temperatures al voltant de 33 graus. Al litoral, on encara avui he bufat de brisa, temperatures al voltant de 25, 26 graus i atenció demà al ponent. Si veiem l'evolució de les temperatures al Coll, on avui hem apujat la temperatura, veiem com ahir tenia una temperatura màxima al voltant de 35 graus. Després anaven baixant les temperatures, tot i que la nit les temperatures han quedat al voltant de 15, 16 graus les mínimes i després han pujat ràpidament les temperatures fins a arribar als 38 graus. Situació ben diferent la que hem tingut en zones de litoral, per exemple, a Benidorm, amb presència de núvols baixos durant tota la jornada, ahir les temperatures quedaven al voltant de 25, 26 graus, després no han baixat molt durant la nit, temperatures que quedaven al voltant de 17, 18 graus i després la màxima no ha pujat avui dels 25 graus. Què tindrem per als pròxims dies, sobretot per a les pròximes hores, molt pendents d'aquest vent de ponent que reforçarà demà al llarg de la jornada i que portarà molta calor. De fet, avui farem un recorregut a través de les nostres finestres, començant per la zona d'Alfafar, una temperatura màxima de 27 graus i una mínima de 15. El cel tèrbol, però sense núvols al cel. D'Alfafara anem al lloc nou de Benitatxell, on s'aprecia la boira que hi havia a primeres hores del matí, després s'ha anat desfent-se. A Torrent, una temperatura màxima de 27 graus, el cel completament lliure de núvols. Els companys d'InfoTVs, des de Benidorm, ens enviaven aquestes imatges de la vila. Segurament demà les temperatures sobrepassaran o arribaran als 30-34 graus. Avui la màxima no ha arribat a superar els 24. I dues imatges, una d'Alcoi, dels companys de televisió, de TVA d'Alcoi. La temperatura màxima ha sigut dels 26 graus, el cel tèrbol. I esta de primera hora del matí, que es mostra el cel lliure de núvols mirant cap a la zona del preventori. Respecte a la previsió, tenim que estar molt pendents d'aquest vent de ponent. Demà tenim l'anticicló situat a la zona de l'Atlàntic. Des d'ahir es envia vents de ponent que afectaran sobretot el ponent i el centre de la península. Però tenim un centre de baixes pressions situat a la zona del nord d'Itàlia, el sud de França, que entre els dos es enviaran vents de ponent i aquesta massa d'aire càlida que avui tenim situada al centre de la península, que també hem notat a les zones més interiors de la Comunitat Valenciana, acabarà afectant zones de litoral on les temperatures estan previst que arriben als 40 graus. La previsió per la resta de la península, demà hi ha baixada de temperatures al nord, on difícilment, per exemple, a la Corunya arribaran els 18 graus de màxima o a Esteneu, a Bilbao, amb precipitacions i fins i tot alguna tornada en zones dels Pirineus. Així, a la Comunitat Valenciana, sobretot, destacar el ponent i aquestes temperatures. Vegem les xifres, 40 graus de màxima prevista a València o també a Múrcia. Aquesta pròxima nit ja tindrem temperatures prou més altes, especialment en les zones del litoral, amb presència d'alguns núvols baixos, vents fluixos de xaloc i a entrada a la matinada o demà a primera hora tindrem vents de ponent, que aniran guanyant força i a migdia fins i tot podran donar ratxes prou fortes. La previsió per demà es mostra com eixe vent de ponent
ho farà a les comarques de l'interior, a les comarques del litoral, apenes amb alguns núvols alts. A migdia hi ha un dia de molta calor i sobretot de vesprada, atenció, prenguem precaucions, vagin per la sobre, s'han d'hidratar perquè les temperatures arribaran als 40 graus a les comarques més centrals i sobretot del litoral de València. Sembla que temperatures de 35-36 graus al litoral de Castelló i també al d'Alacant. I els següents dies de la setmana sembla que divendres entrarà aquest vent de mestral, afectant especialment les zones del nord de Castelló, encara una miqueta de mestral cap al sud, això sí, temperatures entre 10 i 15 graus més baixes que les de demà dijous. El cap de setmana, horatge tranquil, encara un poc de vent de mestral en començar la jornada, dissabte ambient fresquet, però temperatures ja més altes al centre del dia, i diumenge un dia tranquil, amb més fluixos, amb règim de brises i temperatures que també tendiran a pujar. Avui és dimecres, volem parlar-los en la nostra secció del temps dels nísperos a la zona de la Marina Baixa. Ese cielo me da miedo. No te preocupes. ¿Estás seguro? Estoy agroseguro. Agroseguro. Callosa d'en Sarrià és una terra coneguda per la gran qualitat dels seus cultius, però entre tota la varietat que oferís, destaca el níspero. Gràcies a la tasca pacient i experimentada dels agricultors callosins, el nesprer ha anat evolucionant fins a aconseguir un extraordinari nivell de qualitat, un valor avalat per la denominació d'origen. Una fruta deliciosa, muy rica, y además Callosa reunía las condiciones para tratar no solo la fruta, el níspero, ¿no?, que es la fruta reina, se ve en el paisaje, domina el paisaje, sino otras frutas como el aguacate. La localitat alacantina s'ha posicionat com el primer exportador del món d'esta fruita i en el segon productor, sols per darrere de Xina. Nosotros como asociación de empresarios vivimos gracias al níspero, en concreto todos los negocios indirectamente estamos ligados al níspero. Enguany ja està en marxa l'octava mostra de cuina del níspero, que es celebra entre maig i juny amb una gran varietat de plats en els que esta fruita és la gran protagonista. Una campanya llarga, el clima acompanya bastante, ha llovido, refresca bastante, ha hecho viento, hace sol y creemos que será una campaña muy buena. No ha llovido, pero como se ha ido atrasando un poco, al final conseguiremos los calibres comerciales deseados. No va a ser un año excepcional en cuanto a calibre, pero bueno, es un año mediocre, bien, un año normal en calibre, pero muy bueno en calidad. En la campanya del níspero treballen pràcticament el 100% dels veïns de la localitat, encara que aquestes dades no reflecteixen la rendibilitat per als llauradors. Ese cielo me da miedo. No te preocupes. ¿Estás seguro? Estoy agroseguro. Agroseguro. Acabem, pendents de ponent, que demà portarà les temperatures a vora els 40 graus en zones de litoral i prelitoral, sobretot de la província de València. Murprotec, la solució definitiva a los problemas de humedad, ha patrocinado l'Horatge.